Evangeli segons Lluc, capítol 23, versets del 39 al 56. El lladre i la mort de Jesús. Un dels malfactors penjats a la creu l'insultava dient: «Oi que tu ets el Messies? Salva't tu mateix i a nosaltres!» Però l'altre va intervenir renyant-lo: «Ni tan sols tens temor de Déu, tot i sofrir la mateixa condemna. I encara nosaltres la sofrim amb justícia, perquè rebem la justa recompensa per les nostres malifetes, però aquest no ha fet cap mal». I afegia: «Jesús, recorda't de mi quan vindràs com a rei». Jesús li digué: «Sí, t'ho asseguro de debò, avui viuràs amb mi al paradís». Cap a la ratlla del migdia, tot el país va quedar-se a les fosques fins a mitja tarda per haver-se eclipsat el sol. I la cortina del santuari s'esquinçà pel bell mig. Jesús, fent un gran crit, va dir: «Pare, a les teves mans confio el meu esperit». I havent dit això, expirà. El centurió, veient el que passava, glorificava a Déu dient: «Realment aquest home era innocent». I tota la colla de gent que havia acudit en aquell espectacle contemplant tot això en tornava donant-se cops de pit. Tots els seus coneguts es mantenien a certa distància, com també les dones que l'havien seguit des de Galilea i ara s'ho estaven mirant. Vet aquí que hi havia un home que es deia Josep. Era senador, persona bona i honrada. Ell no havia estat d'acord amb la decisió ni amb la manera de fer dels jueus. Era d'Arimatea, una ciutat jueva, i esperava el regnat de Déu. Es presentà a Pilat i li demanà el cos de Jesús. El despenjà i l'embolicà amb un llençol i el col·locà en un sepulcre excavat a la roca on encara no havien enterrat mai ningú. Era un dia de preparació, és a dir, un divendres, i brillaven els primers llums del dissabte. Les dones que havien vingut amb Jesús des de Galilea l'acompanyaven encara per observar el sepulcre i fixar-se com havien col·locat el cadàver. De retorn, van preparar aromes i perfums.